Gràcies per assistir a aquesta jornada. Soc l'Alba Ferreres, com comentava la Nausica, i res, porto uns anys treballant a l'àrea de dades obertes i vaig començar a compartir la pantalla. I res, doncs espero que sigui profitós aquest primer contacte amb les dades obertes per a aquelles persones que encara no les coneguin. Doncs res, com comentàvem, avui us acompanyaré en aquesta sessió introductòria al món de les dades obertes. Val? Segurament moltes de vosaltres heu sentit a parlar de les dades obertes, potser alguns ja hi esteu familiaritzats, ja sigui des del punt de vista més com a ciutadania o perquè ja hi treballeu. Repassem una miqueta l'índex perquè tingueu una idea del que comentarem. Val? Primer, doncs, abordarem què són les dades obertes, una mica el concepte, com ha evolucionat al llarg d'aquests últims anys. Passarem també a comentar els principis, beneficis i aplicacions d'utilitat que tenen les dades. Repassarem el marc normatiu i l'estratègia de les dades obertes, concretament a la Generalitat de Catalunya. També parlarem del paper del govern de les dades, que l'anirem mencionant en alguns punts. Després comentarem també casos d'èxit, és a dir, casos d'ús a la pràctica de què ens ha servit aquestes dades obertes. També impuls d'obertura, no? O sigui, algunes bones pràctiques que ens han servit durant aquests anys per impulsar l'obertura de les dades. També molt important la reutilització d'aquestes dades, no? No donar-li només un ús, sinó que tinguin una durabilitat i se'ls hi pugui donar més d'un ús, no? I casos concrets. I finalment, doncs, algunes eines i recursos que es puguin utilitzar en el món de les dades obertes. Val? També veureu en algunes slides, algunes diapositives, que hi ha una mica més de contingut, com que precisament a posterior ho compartirem perquè ho podeu recuperar. També tenen alguns enllaços i això, o sigui que no... No és que no, potser no aniré en tots els punts, però així ho tindreu recopilat com a material que podreu recuperar. Val? Bé, una mica això, què passarà, no? Durant aquesta hora i mitja. Com comentàvem, l'objectiu principal de la sessió és compartir aquests beneficis a les dades obertes, conèixer casos pràctics. Per tant, la jornada serà una sessió centrada en el context, en el concepte de les dades obertes i aquestes bones pràctiques, no? Per la promoció de l'ús de les dades i la seva publicació. Per tant, no serà una sessió tècnica ni entrarem en matèria de transformació de dades. Per això, al llarg de l'any teniu altres formacions, també precisament, que organitzem amb l'escola per aprendre doncs, a fer tractaments de dades o com visualitzar dades, no? Generar aquestes visualitzacions. Aleshores, pel que fa als aspectes això més logístics, doncs, durant els primers 90 minuts tindrà lloc aquesta presentació i deixarem aquests últims 15 minuts per preguntes, val? Aleshores, això, doncs, us recordo que durant la sessió podreu anar fent aquestes preguntes a través del QIA, que es veu a sota, val? No chat, sinó QIA. I les anirem recollint i procurarem resoldre-les al final. Val? Sense més, doncs, comencem. Val? Doncs què són les dades obertes i quin és el paper, no?, que tenen en les administracions públiques? Doncs primer de tot, què entenem, no?, per aquest concepte? Doncs són aquests conjunts de dades produïdes, recopilades per organismes públics i que són les administracions que posen a disposició de la ciutadania perquè les puguin utilitzar doncs, lliurement. Són dades amb un gran valor potencial i essencials per a la transparència de les administracions públiques, l'eficiència, igualtat d'oportunitats, per saber què està passant, no? Què estan fent. Poden incloure informació sobre diversos àmbits, com ara economia, transport, mobilitat, salut, medi ambient, i es publiquen, sobretot sota llicències obertes, sense cap tipus de restricció i en formats reutilitzables. Val?
Aquí veiem una mica ara l'evolució, no?, d'aquestes dades obertes, com aquesta idea no és nova, sinó que té les seves arrels en el moviment per la transparència i l'accés a la informació. No obstant això, la història de les dades obertes com a concepte i moviment organitzat es remunta a les últimes dècades. Val? Doncs, primer, cap al 1990, això, no? Els antecedents es trobarien aquí en els moviments de transparència i de la informació pública que van guiar l'adopció de lleis d'accés a la informació per part de molts països. I doncs aquestes lleis van garantir als ciutadans el dret d'accedir a la informació pública. Cap al 2000, el terme dades obertes comença a utilitzar-se, no?, de manera més freqüent. El moviment guanya força i amb la disponibilitat creixent de dades digitals i l'aparició d'internet, especialment com a mitjà de difusió, no? I després doncs, va ser a Califòrnia que un grup d'emprenedors i activistes d'internet es van reunir i debatre la definició i implicacions de dades obertes i aquí va aparèixer el primer concepte, que també tindria, doncs també impregnaria, no?, aquest concepte de govern obert d'Obama en aquell moment. I ja doncs, a partir de 2010 en endavant, es va signar el document que establia els fonaments de les dades obertes, uns principis que promovien la idea que les dades obertes han de ser accessibles, reutilitzables, i distribuïbles, lliurement, no? I doncs aquest document va ser fonamental, no?, per establir els principis que avui en dia guien aquest moviment. També doncs, es van creant portals i plataformes que estableixen estàndards per als conjunts de dades i es promou l'ús per part del sector públic i privat. També sorgeixen iniciatives com l'Open Government Partnership, no?, l'Aliança per un govern obert, que promou la transparència i la participació ciutadana a través de les dades obertes. Val? I finalment, doncs, ja més a nivell estatal i de Catalunya, doncs, s'obren els primers portals de dades obertes i bé, es creen també lleis, no?, per regular-ho. I bé, doncs avui en dia les dades obertes continuen guanyant importància i són considerades un actiu valuós, no?, per la societat i l'economia. Val? Doncs vista aquesta primera, no?, aquesta primera evolució que ha passat al llarg dels anys, passem a parlar principis, beneficis i aplicacions de les dades obertes. Val? Doncs, bé, l'Open Data Charter és una iniciativa internacional que té com a objectiu promoure la publicació i l'ús de les dades obertes per part dels governs amb l'objectiu de fomentar la transparència, participació ciutadana i el retiment de comptes. Els sis principis d'aquesta carta de dades obertes van ser acordats el 2015 i va ser això, no?, per un grup de governs, d'organitzacions de la societat civil i experts en dades obertes que ho van fer possible. I són els següents. Doncs el primer, que les dades obertes s'obrin per defecte, no? Representa un canvi real de com operen els governs i interactuen amb els ciutadans, no? Perquè fins aleshores sovint calia que la ciutadania demanés aquesta informació. Però amb aquest canvi de paradigma és justament al revés i s'estipula doncs, això, que es publiquin les dades per defecte, que serà els governs que hauran de justificar quines dades no s'obriran i els motius, no? Ja sigui per límits legals, etc. Vale? Així que aquest és un canvi important. Després han d'estar actualitzades i han de ser comprensibles, no només, és a dir, només són valuoses si són rellevants, no? No obrir per obrir dades i si es publiquen i s'actualitzen ràpidament, si estan doncs, actualitzades. També han de ser accessibles i fàcils d'utilitzar. Les dades han de ser gratuïtes, per tant, accessibles a tothom, sota llicència oberta i fàcils de trobar. I també llegibles per màquina.
han de ser comparables i interoperables, també, val? Perquè així tenen un efecte multiplicador, no? Es podrà obtenir més valor d'aquells conjunts de dades que siguin comparables entre altres i que puguin interactuar entre ells. Val? Per això han de ser dades estructurades i estandarditzades. Val? També important són això, les dades obertes ajuden a millorar, diguéssim, a millorar la governança i la participació ciutadana, no? Com comentàvem, les dades obertes tenen aquesta capacitat de permetre que els ciutadans i bé, tothom tinguin una millor idea de l'activitat dels governs. Aquesta transparència pot millorar els serveis públics i ajudar als governs a rendir comptes, així com fomentar aquesta participació ciutadana. I, per últim, les dades obertes poden ajudar a impulsar la innovació i el desenvolupament econòmic inclusiu, sobretot, no? Per exemple, un accés més gran a les dades pot fer que l'agricultura sigui més eficient o ajudar a abordar el canvi climàtic, no? Val, vistos els principis, ja podem començar a intuir quins són els principals actors, no?, que es poden afavorir de les dades obertes. El primer col·lectiu, no?, seria la ciutadania. Genera aquest diàleg, aquesta proximitat amb els governs, fent més accessible la informació pública a la ciutadania, fomentant l'intercanvi d'experiències, no?, amb l'ús de les dades obertes entre també els diferents departaments, entitats del sector públic, o mantenir una relació més directa i personalitzada amb la ciutadania. Després, un gran col·lectiu també, el sector empresarial. Amb aquestes dades, amb aquests mercats basats en dades, es genera un valor econòmic i se'n beneficien tot tipus d'empreses, especialment les petites i les mitjanes, no? Perquè diem que les dades estan obertes, són accessibles a tothom, per tant, les petites, sobretot, se'n podran beneficiar. També tenim el col·lectiu molt important de científics, no? De la investigació, la recerca. Tot el que és investigació, en base a dades, és generar coneixement, estudis, anàlisis, tot això, es fa mitjançant les dades, no? I, per últim, l'administració pública. Com ja hem vist, la transparència i el retiment de comptes es fa a través d'aquesta publicació de les dades. Es pot fer un ús més eficaç dels recursos i amb aquestes dades i ajuda a la presa de decisions basada en evidències. La plataforma de dades obertes, serveix com a repositori accessible i facilita aquesta integració entre sistemes, no? Entre la gestió i l'exportació d'aquestes dades en múltiples formats, on tothom hi pot accedir. Val? Després, molt bé, passaríem a això, a veure una mica aquests usos, no?, de les dades obertes, per a què s'utilitzen les dades, en línia també amb les persones que es beneficien d'aquestes dades, com hem vist. Podem veure'n diversos usos, no? Per començar, el periodisme de dades. Aquesta anàlisi crítica de la informació promou el retiment de comptes, no? El periodisme de dades ajuda això que la ciutadania tregui aquestes conclusions crítiques, no? Tenim també, com hem vist, recerca i estudis, no? Aquest ús que maximitza al final el retorn de la inversió, no? De la publicació de dades. Diverses aplicacions informàtiques, tecnològiques, no? Permeten al ciutadà prendre decisions també més informades en base a aquestes aplicacions que poden ells utilitzar més fàcilment. I suposat nous serveis i productes, no? A partir de l'explotació de les dades obertes es pot dinamitzar l'economia i la innovació, no? Social, tecnològica, etc. Val? Per tant, els usos de les dades obertes. Dèiem això, no? Que aquestes dades són ingredients, no? Que potser en una taula no veiem
no? Una finalitat, algú més tangible, però que es converteixen després en doncs, notícies, articles, val? Visors. Per tant, doncs, les dades són ingredients que comprenen informació d'interès públic i que es poden reutilitzar de moltes maneres per generar aquest coneixement. Val? Doncs, havent vist aquesta primera part, passem així ràpidament a grans trets, no entrarem tant en detall, del marc normatiu i l'estratègia de les dades obertes. Val? Entrem una mica més en el concepte i en el moviment de les dades obertes. Val, doncs, això, farem una revisió del marc normatiu dins dels tres nivells, a nivell europeu, estatal i a Catalunya. Val, doncs, a nivell europeu va començar el 2019 amb aquesta directiva, val, on parlava de les dades obertes i la reutilització de la informació del sector públic. Va seguir el 2021 amb l'Estratègia Europea de Dades per aconseguir un govern de dades a escala europea. I seguidament es va publicar l'European Data Governance Act, val? Que aquesta llei de governança doncs, parlava això de ser referents en govern de les dades i anava en línia dels valors i principis de la Unió Europea, val? I el va fer vigent el 2022. Seguint amb la normativa europea, doncs el 2023, molt recentment, l'any passat, es va publicar aquest reglament d'execució sobre les dades d'alt valor, no? I el seu marc regulador. El que ens indica, no, aquest reglament és quines dades tenen un valor excepcional i que realment, doncs, per reglament s'han de publicar. Val? Aquestes dades entrarien dins d'aquestes categories, geoespacial, del medi ambient i de la terra, meteorologia, estadística, societats i mobilitat. Val? I molt important també estableix quins són aquests criteris de publicació, no? El que hem vingut dient, que han de ser gratuïtes, amb excepcions concretes, en format llegible per màquina, i s'han de publicar mitjançant interfícies, de programació d'aplicacions. Val? I també, si escau, doncs, en format de descàrrega massiva. Val? Si esteu interessats en saber més sobre aquest tema, també aquí podeu recuperar l'enllaç a un article, val? Que va fer una companya de l'àrea sobre aquestes dades del valor. Val? Doncs, a nivell europeu, perquè ho tingueu en compte això, eh? Important també que el termini doncs, de fer aquestes dades públiques és fins al juny d'aquest any. Val? Doncs passem a repassar la normativa europea, espanyola, perdó. Primer de tot, doncs, es va publicar aquesta llei del 2007 sobre la reutilització de la informació del sector públic. Val? Va ser com aquest tret de sortida perquè comencessin a publicar-se, a aprovar-se la resta de lleis, no? El 2013 es va publicar la de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Després, el 2015, sobre la reutilització de la informació del sector públic per adaptar-la a la directiva europea d'aleshores. I, finalment, es va aprovar el Reial Decret Llei el 2021 sobre doncs, dades obertes i la reutilització de la informació, també. Pel que fa a la normativa catalana, el 2014 va ser quan quan va començar tot, amb la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern, on donava aquest impuls a la reutilització de dades. El 2020 es va també aprovar aquest decret d'administració digital, que regulava doncs, això, com ha de ser l'administració digital i es fonamenta en quatre pilars i en aquests inclou les dades com un d'ells. I finalment, el 2021, doncs, l'última llei de transparència i dret d'accés a la informació pública, no? On garantia doncs, això, una implementació d'aquesta llei una mica a continuació de l'anterior, no?
Doncs bé, com veiem, això tenim un marc normatiu que ens obliga a publicar, aquestes dades en aquests formats oberts. Val, ara bé, aquesta normativa com es tradueix a la pràctica, no? En quina és l'estratègia a seguir? Doncs l'acord de govern es va aprovar ara fa 6 anys sobre l'estratègia de dades obertes ha sigut l'eix vertebrador, no? Del desenvolupament de les dades obertes a la Generalitat. No entrarem en detall, però bàsicament agrupa tot el que cal tenir en compte en l'estratègia de dades obertes en un sol document, no? Va ser això, doncs, un impuls important. I bé, alguns aspectes ja els hem anat veient, que han de ser obertes per defecte, han de ser gratuïtes, especifica també quins òrgans són els obligats a publicar, com ha de ser l'organització, la tecnologia. També parla del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya i també per exemple, també destacar l'inventari de dades, val? Que això seria doncs, un inventari únic com a registre, no?, ordenat de tots els fitxers de dades de la Generalitat, que veurem una mica més endavant. Val? També això, teniu l'enllaç al DOC per si voleu recuperar més informació. Val? Doncs passem a veure doncs, què ha hagut de passar, no?, en els darrers anys per arribar fins on estem ara. Ressaltem algunes fites relacionades amb dades obertes a la Generalitat. El 2010 doncs, es va obrir el primer portal de dades obertes. El 2016 es va crear la Secretaria de Transparència i Govern Obert, que englobaria doncs, aquesta àrea de dades obertes. El 2017 es va crear el portal actual de dades obertes, tal com el tenim ara. El 2018 es va aprovar l'acord de govern sobre l'estratègia de dades obertes que hem comentat fa un moment. I també la Generalitat es va adherir a l'Open Data Charter, val? Amb aquests principis de dades obertes. El 2018 també va ser un any important. Es van impulsar aquestes sessions de Cafè amb Dades, que encara seguim organitzant, per fomentar també amb la ciutadania, tenir un espai, no? Ciutadania, empreses, tot tipus de col·lectius, per fomentar aquests espais i que es parli de les dades obertes. El 2020, Catalunya entra a formar part de l'OGP, aquesta Aliança per un Govern Obert. I entre el 2020-21 doncs, les dades obertes van tenir una gran importància en la Covid-19, no? Perquè van tenir un gran augment de nombre de descàrregues, de reutilitzacions de dades per la gent, no? La ciutadania, tothom, estava cada dia veient com anaven avançant aquestes dades sobre la Covid. Vale? Així que va ser un punt d'inflexió important. El novembre de 2022, recentment, doncs, l'àrea de dades obertes es va incorporar a la Direcció General d'Administració Digital, que és on estem ara, al Departament de la Presidència, i juntament amb l'àrea de dades, d'àrea de govern de dades, no? Aleshores, ara es treballa molt més mà a mà per tenir aquestes dades governades, no? I en aquest sentit també, molt recentment, el juliol de l'any passat, es va aprovar l'acord de govern del model de govern de les dades. Aquesta ha sigut l'última fita, no?, assolida. I es va això, doncs, aprovar per gestionar les dades dins l'administració digital, doncs, aquest acord de govern. Això, doncs, amb l'objectiu d'esdevenir, doncs, una guia, per gestionar-les de forma eficient i segura i obtenir, això, una millora contínua i oferir uns serveis públics de qualitat. Val? Més endavant, ara, com hem vist a l'índex, parlarem més en detall del govern de les dades. Val, doncs entrem una mica més en el dia a dia de la Generalitat, no? En què es tradueix aquesta estratègia de què parlàvem. Doncs aquí ja entraríem en tres eixos, no? En tres parts. La primera, doncs, ens centrem en la qualitat, no? A la quantitat de les dades, perdó. Doncs aquesta quantitat va seguida
aquestes s'han d'obrir per defecte, no? By default. Aleshores, això vol dir quantes més millor, però veurem també lligades a la qualitat, no? Per tant, ha de ser una obertura proactiva, les dades del valor, sobretot, i d'actualitat, doncs han de ser prioritàries. Veiem també doncs, aquest inventari de dades, és a dir, totes les dades que té l'administració, que és el que s'ha d'obrir d'aquí, els ítems de transparència, que no, per normativa hem d'obrir també, i doncs, seguir les recomanacions i estàndards internacionals que hi ha actualment, no? Aleshores, doncs, parlem també d'aquesta qualitat de les dades, no? Han de ser completes, fiables, amb aquesta obertura per propòsit, no? Doncs això, sí, per defecte, però també amb un propòsit, val? Que tinguin una finalitat, que siguin d'interès. També estem, no?, treballant amb aquesta estandardització de les dades, no? Perquè totes siguin iguals, diguéssim, i siguin interoperables, no? Es puguin comparar. Publicació també de dades de referència, no? Que si unes dades s'estan publicant, per exemple, en les comarques de Catalunya, que es tingui la mateixa nomenclatura en tots els diferents conjunts de dades, no? Publicats amb aquest camp de comarca, per exemple. Què més? Publicació de sèries històriques, no? Quants més anys de dades tinguem, no? Més podrem comparar i analitzar i preveure més, doncs, més aspectes, no? De la temàtica que estiguem analitzant. També important, doncs, identificar la freqüència d'actualització, no? Si en aquestes dades tu li dius s'actualitzen diàriament, o cada setmana o cada any, doncs sempre té molta més informació perquè la persona a utilitzar les dades doncs, li pugui ser això d'utilitat, no? Que pugui preveure quina serà l'actualització d'aquestes dades. I sobretot també que es faci de manera automàtica, no? O sigui, que no hagi d'haver-hi una persona responsable d'aquestes dades que manualment ho actualitzi, sinó que ja estigui tot automatitzat. I sobretot doncs, que la informació estigui el més desagregada possible, no? Que tingui informació de gènere, informació de geolocalització per generar mapes, per exemple. Val? I bé, en definitiva, doncs, tota aquesta qualitat de les metadades, no? Les dades d'aquestes dades, les característiques, per dir-ho, no? D'alguna manera. I tot això doncs, també va lligat a fer aquesta reutilització de les dades que es van publicant, no? Doncs, a generar aquesta comunitat de persones interessades en les dades, que les consumeixen, doncs, fomentar aliances i coordinació dels diferents actors, sensibilització de les dades, no? De manera tan interna com externa. També s'impulsa formació, no? Com aquesta sessió, com d'altres que anem fent, com les sessions que es fan divulgatives, no? També cara en fora. També ens centrem en aquest suport tècnic i funcional, val? I més. I generar visualitzacions i infografies, també. Important per no tenir doncs, unes dades només en forma de taula, no? Que no siguin tan comprensibles com, per exemple, doncs, una visualització dinàmica on tu puguis fer filtres i obtenir gràfics, no? Al moment. Doncs això seria una mica el que anem fent, val? Dins de doncs aquesta àrea de dades obertes. Ara bé, doncs, com ho fem, no? Com nodrim el portal de dades obertes? Perquè nosaltres aquí, no? Doncs l'equip de... No, és que tinguem nosaltres les dades, no? Doncs bé, és en coordinació entre l'administració i els col·lectius interessats, no? Doncs que hi ha aquesta oferta i demanda de dades. Doncs bé, des d'aquí, no, la direcció estratègica seria doncs, aquesta sinergia entre l'estratègia i la tecnologia, no? L'estratègia de la direcció general i la tecnologia del CTIT, no? De les àrees així, tecnològiques dels departaments. Per tant, això, doncs, tenim aquest intercanvi, no? D'oferta i demanda, però clar, o sigui, això és com ens organitzem, però d'on traiem, no?, aquestes dades, com dèiem, nosaltres no és que tinguem
les dades de tota l'administració, sinó que ens coordinem amb tots els diferents departaments de la Generalitat i entitats del sector públic, val? Perquè són ells qui tenen aquestes dades i nosaltres donem aquest suport i assessorament perquè es puguin publicar, no? Aleshores, doncs qui realment és això, responsable de les dades és cada un dels departaments i tenim diversos interlocutors, no? Per fer aquesta coordinació i col·laboració. Aleshores, per tant, tenim com a màxima representació, responsabilitat, no? De dades obertes, aquest responsable de la unitat d'informació i doncs, això s'ocupa de promoure aquesta obertura, no? I per l'impuls de l'estratègia. Després tenim els responsables de dades funcional i tècnic. El funcional doncs, seria més aquesta persona encarregada de temes de dades i que valida, no?, les dades que s'acaben publicant. I el tècnic doncs, seria més el que fa aquesta gestió de cada un d'aquests conjunts de dades, no? Extreure les dades de la seva font, fer el tractament, comunicar qualsevol tema, qualsevol incidència, etc. No? Més amb el dia a dia, diguéssim. Vale? I mantenim una, doncs, una relació, això, fluida amb aquestes, aquests diferents interlocutors per dur a terme i poder impulsar tota aquesta estratègia, no? Vale. Aleshores, passem a comentar doncs, com funciona aquest procés d'obertura de dades, no? Què fem exactament des d'aquí perquè tot acabi publicant-se. Doncs bé, tot comença doncs, amb una petició d'obertura, no? Que ja pot ser doncs, bé del mateix departament, recomanació d'altres entitats, de dades obertes, en referència amb l'actualitat, no? Per exemple, com va ser el cas de la Covid, o actualment doncs, de dades climàtiques, de l'aigua, de la sequera, etc. O bé d'altres organismes o demandes ciutadanes, no? De qualsevol tipus de qualsevol col·lectiu pot fer arribar aquesta petició d'obertura de dades. Un cop hi ha aquesta petició, doncs passem a revisar, no?, aquestes dades. Doncs els responsables de dades envien això, ho envien amb totes les metadades doncs a l'àrea, diguéssim això, les característiques que tindran aquestes dades i en si les dades a publicar. Ens revisem doncs, que estiguin en el format tabular correcte i que intentin incloure això el màxim d'informació possible. S'estableixen els mecanismes i la periodicitat d'actualització, no? Com s'actualitzarà, en quin període i això, doncs, valorar si es poden actualitzar de manera automatitzada. Val? Després, un cop validades les dades i metadades, doncs ja estan llestes per la seva publicació al portal de dades obertes. Un cop es publica, no? Perquè no, potser no tothom està pendent de veure quina ha sigut l'última publicació, doncs també fem aquest exercici, aquestes accions comunicatives de l'obertura a través doncs, dels canals de dades obertes, a través del nostre web, Twitter, etc. Val? Aleshores, doncs, queda aquest manteniment i actualització, no? No només obertura, sinó el manteniment del que ja tenim obert, no? I els responsables de dades són els que realment s'encarreguen de que això, de les seves dades, no?, que han publicat estiguin doncs actualitzades i ens indiquin si hi hagués qualsevol incidència. També tenim això, nosaltres, doncs l'equip més, no?, de l'oficina tècnica, més tecnològic, que també va fent revisió, però al final, no? La persona responsable d'aquelles dades és doncs, els interlocutors del departament, no? Que hem vist abans. Va, doncs aquest seria una mica el dia a dia, no? Doncs bé, parlàvem del portal de dades obertes, doncs veiem una mica què hi trobareu, no? Doncs quan, si hi entreu, quan hi entreu, que com deia podeu recuperar tot el que tenim aquí, doncs trobareu això, el cercador per accedir al catàleg amb totes les dades, projectes, actualitat i activitats relacionades amb dades obertes que anem fent i anem impulsant informació sobre com reutilitzar aquestes dades i exemples, no? Casos d'ús. I també la bústia de contacte, per si
necessiteu qualsevol comunicar, suggeriment, qualsevol incidència, el que sigui. Val? Aleshores, dins del portal, com dèiem, doncs trobem aquest catàleg de dades obertes, no? Quin aspecte té? Doncs bé, tindria, doncs, a primera vista seria això, no? On podeu cercar, ja sigui per paraules clau, per categories, a l'esquerra teniu tipus de filtratge de dades, o per temes. Cada conjunt de dades inclou una sèrie de temes que, clicant, doncs, et dona accés a tots els conjunts de dades relacionats amb aquell mateix tema. Val? O etiqueta, si voleu. Val? Aleshores, com dèiem, doncs, té algunes funcionalitats de cerca que van, doncs, alineades amb l'estratègia, no?, que hem vist, d'intentar que les dades continguin informació de gènere o sexe, sempre que sigui possible, així com informació geogràfica. Val? Per tant, aquests filtres sempre faciliten aquesta cerca i accessibilitat, a les dades. I bé, també, doncs, per tal de tenir una visió global, no?, de què hi ha al portal, es va generar aquest quadre de comandament, no?, per filtrar i conèixer de manera fàcil i ràpida les dades disponibles al portal, no?, que tothom hi té accés també a través del portal. I doncs això, de manera visual, podem veure quants conjunts de dades, quants datasets tenen informació geogràfica, quina és la freqüència d'actualització, l'evolució també amb l'obertura de dades o la descàrrega de les dades, etc. Val? Quina informació més trobem al portal? Doncs bé, també, doncs, amb l'objectiu de facilitar, no?, la cerca de les dades, en aquest cas pels objectius de desenvolupament sostenible, es va dur a terme una classificació dels datasets per cadascun dels objectius dels ODS amb cadascun dels departaments, no?, de tots els conjunts de dades que tenien els departaments. I bé, com dèiem, tan important és publicar com fer les dades entenedores. I per això, doncs, fomentem la publicació de visors de dades, com és el cas d'aquest, no?, que veieu ara, dels ODS. Doncs així, un cop feta aquesta classificació dels datasets, es va crear aquest visor per visualitzar i filtrar per ODS. Val? També disponible. Val, hem parlat de tot, no?, el que tenim, tot el que obrim, tot el que disposem, però bé, què passa si busquem algun àmbit no?, algun tipus d'informació d'un àmbit que no està, no ho trobem al portal, no? Doncs bé, podem sol·licitar aquesta informació, sol·licitar aquest accés a la informació pública, no? Formular una SAIP. Aleshores, com hem vist, no?, el dret d'accés a la informació pública, doncs, és aquest dret que tenen les persones a l'accés a la informació elaborada per l'administració i que té en el seu poder, no? Aleshores, un cop feta aquesta sol·licitud, l'administració disposa d'un termini d'un mes per avaluar la petició i motivar-ne la denegació. Val? En cas que s'accepti, disposa de 30 dies per entregar, per lliurar la informació sol·licitada. Val? I la persona té dret també a presentar el recurs si se li denega totalment o parcialment la informació demanada. Val? Per tant, d'entrada és, doncs, estimatori, o sigui, s'ha d'acceptar a no ser que incorri algun tema jurídic, no? Això, per la gent que us esteu preparant les oposicions, us serà d'utilitat també. Bé, doncs diríem això, que qualsevol informació sol·licitada per defecte, doncs, s'ha de lliurar. Val, doncs bé, com hem dit, al llarg de la sessió hem mencionat en algun punt el govern de les dades, doncs anem a veure a què es refereix, no? Val, doncs bé, les organitzacions, tant públiques com privades, disposen, això com hem vist, d'una gran quantitat de dades, no?, que són font de coneixement. I alhora la ciutadania reclama serveis eficients i personalitzats, no? Doncs bé, actualment ens trobem davant del repte, no?, de saber utilitzar les dades dins de les organitzacions per ser, doncs, més eficients, més proactius,
poder oferir aquests serveis personalitzats que es reclamen, no? Per afrontar, doncs, aquest repte és imprescindible tenir les dades governades, no? Però què vol dir això exactament, no? Doncs bé, un govern de dades, no? Eficaç garanteix que siguin coherents i fiables, no? De manera que ajudin a optimitzar aquests processos i impulsar la presa de decisions. Basada en dades, basada en aquests usos avançats amb les dades. Doncs bé, amb aquesta vinyeta, no, que va compartir una de les companyes, es pot veure, no, aquesta situació de, val, tenim doncs 14 estàndards, com ho fem per tenir un de sol, no? Perquè cadascú està actuant diferent. Doncs, bueno, la solució, tenim un mes. Val. Doncs això és el que sempre acaba passant, no? Que cadascú té les seves dades i se les acaba estructurant de la manera que a ells millor els hi va, no? Que millor els hi funciona, però no corresponen amb la resta, no? Amb aquesta resta de dades perquè es puguin parlar entre elles. Doncs, en resum, el govern de les dades, no? Vol governar les dades, vol dir endreçar, no? Que tots parlem el mateix llenguatge, que perduri en el temps, en condicions segures, no? En termes de ciberseguretat, protecció de dades, i respectant, no? Les normes ètiques. Per exemple, doncs, com dèiem, no? Quan omplim, doncs, un formulari, ens trobem que el camp carrer el podem indicar amb C guió, C punt, carrer. El que volem dir en mateix llenguatge, no, és, doncs, acordar que tot arreu li diem de la mateixa manera per facilitar aquesta interoperabilitat i interrelacionar-nos, no? Tenir aquesta referència única. Val? Això és el que vindríem a dir amb com hem de fer-ho per governar les dades, no? I tot això, doncs, ho fem perquè cada cop tenim més dades. Tenim aquesta quantitat ingent de dades que es van recopilant i per tant, doncs, davant d'aquesta necessitat cal establir uns mecanismes mínims, no? Per un ús conscient i responsable de les dades. Cal, doncs, aquesta sensibilització pública. Doncs bé, això, no? Amb l'increment de l'ús, l'increment del tractament massiu de dades, doncs és imprescindible concertar, establir aquests mecanismes. Doncs bé, no? Aquesta sensibilització pública, totes aquestes dades són essencials pel món digital, no? I formen part d'un canvi cultural. Per tant, doncs, cal això, seguir evolucionant cap a aquesta direcció i que les dades, doncs, siguin fiables i de qualitat per seguir avançant cap a aquest món digital, no? Tota aquesta allau de dades. Val. Doncs aquí hem parlat, no, de la teoria de què és governar les dades, què vol dir. Fem també un repàs en aquest cas, doncs, del marc normatiu del govern de les dades. Val? Doncs això, per implementar, no, tota aquesta teoria, necessitem unes indicacions sobre com s'ha de fer, qui ho ha de fer, no? I això es tradueix, doncs, en uns marcs de referència que són uns estàndards, no? Que diuen, doncs, com han de ser les dades, com s'han d'emmagatzemar, i uns instruments jurídics, no? Doncs com fer-ho seria el que veieu a l'esquerra, no? Metodologies, normes, val? I doncs a la dreta tindríem aquests instruments jurídics, no? Que es tradueix doncs en un decret que es va aprovar el 2020 i posteriorment una aprovació de l'acord de govern el 2023, l'any passat, amb l'objectiu, això, d'esdevenir la guia, no?, per gestionar les dades de forma eficient i segura. I alhora també hi ha un protocol, d'acord, per ajudar a aterrar tot aquest acord, no? Amb unes pautes d'implementació que estan en curs també d'elaboració. Aquest seria una mica el marc normatiu a grans trets, val? I dins d'aquest, no, acord de govern que comentàvem, doncs, destacaré alguns dels objectius, val? Tot i que disposeu de més informació també al web, si esteu interessats més en la temàtica.
Doncs bé, el primer de tots, doncs, estandarditzar l'ús de les dades, no? Per definir aquestes bases comunes de les que parlaven, per tal de normalitzar sistemàtiques de tractament i gestió de dades, no? Parla també, doncs, de garantir la dada única, de l'important que és tenir una única dada que parli del mateix, no? També doncs, establir responsabilitats i els rols, no?, per fer aquesta gestió. Determina també les condicions d'interoperabilitat, d'aquest intercanvi de dades que funcioni correctament, de fomentar la reutilització i l'ètica de les dades. També doncs, garantir, no?, aquesta transparència en l'ús de les dades, garantir que es coneixi l'ús que l'administració fa d'aquestes dades que emmagatzema. I, bueno, en definitiva, doncs, promoure la presa de decisions estratègiques basades en aquesta explotació de les dades, no? Per tant, les dades ben governades són la base de la transformació digital que s'està vivint. I, per tant, la base per construir administracions més eficients i més orientades a la ciutadania i més proactives en base a aquestes dades, no? Val, doncs fins aquí el parèntesis del govern de les dades i què significa. Val, ara anem a veure doncs, casos d'èxit, no? Què ha passat amb dades obertes que puguem destacar, no? Veure més casos d'ús més tangibles. Doncs bé, veníem comentant això, no? El govern de les dades. Doncs precisament aquest exemple de l'inventari de conjunts de dades ens serveix molt, no? Perquè doncs, abans d'endreçar, no? tot el que tenim, doncs, hem de saber què tenim per identificar del que tenim també què ens queda per obrir, no? És a dir, fer aquesta recopilació de tot el que es té per poder prioritzar obertures de dades, no? Per tant, això, el projecte de l'inventari de dades doncs, neix a la Direcció General d'Administració Digital i respon a aquestes tres necessitats principals, no? Que seria doncs, saber què tenim a la Generalitat i al sector públic, no? I assentar les bases, no? Alinear criteris per governar les dades, alinear-nos, no? en aquesta estratègia. I, per tant, doncs, ens permet saber què tenim i sobre això analitzar què es pot obrir, no? Què ens falta per fer, quin camí ens falta per recórrer i què és tot allò que ja tenim fet, no? Així doncs, l'inventari de dades té com a finalitat doncs, esdevenir un repositori, no? Un d'aquests conjunts de dades de la Generalitat amb informació descriptiva, no? sobre aquests conjunts de dades que permet identificar doncs, el tipus de dada, el format, les fonts d'origen, la seva idoneïtat, no? per ser obertes. Doncs, que és això que dèiem, identificar què es pot obrir i què ens falta encara, no? Val, per tant, això, doncs, en definitiva, en una mica el resum, serien aquests els beneficis, no? Doncs, consultar fàcilment totes les dades disponibles a la Generalitat i al sector públic. Identificar les dades que es poden obrir. Disposar d'una visió global, no? i d'un llenguatge únic. I facilitar la presa de decisions basada en dades, no? basada en aquesta analítica avançada de dades. Val, i perquè entengueu una mica doncs, com s'ha dut a terme, no? Com s'ha organitzat tot perquè puguem publicar, puguem tenir aquest inventari. No? Doncs s'han identificat necessitats i oportunitats de millora, val? Amb tot això. Doncs bé, com es va fer? Primer doncs, es va assentar un equip base, val? Doncs amb l'objectiu d'assegurar això, aquesta recopilació exhaustiva de totes les dades i que poguessin aportar la visió transversal, no? de l'entitat. Per tant, aquí, en aquest equip base teníem doncs, l'usuari amb una visió transversal, l'àrea TIC, no? tecnològica, i el govern de les dades i de dades obertes, no? d'aquesta àrea també.
Per tant, amb totes aquestes, no, la col·laboració de totes aquestes unitats va ser clau això, doncs, per tenir aquesta visió transversal tant de l'entitat com de les dades, no? Tant de les dades com dels sistemes d'informació. Exacte. Tenir, doncs, va permetre també tenir una primera identificació de tots els conjunts de dades. Va permetre, doncs, revisar també el plantejament de les sessions de treball i amb la resta d'unitats, doncs, veure això, no? Les necessitats, oportunitats de millora, ja sigui això, amb la unificació i de les dades i amb el desenvolupament de les aplicacions, no? De les que se'n derivarien d'aquestes dades. Val? I això, doncs, el que comentàvem, identificar necessitats i oportunitats de millora. Val? Doncs, amb això es van organitzar diverses sessions de treball amb aquest equip base per anar un a un, doncs, traient la informació de tots els conjunts de dades. Val? I, finalment, això sobre l'inventari, doncs, ens encanta visualitzar, no? Entendre les dades fàcilment i amb aquest visor d'indicadors, doncs, ens permet això filtrar per departaments, per entitats del sector públic. És un projecte viu, on encara s'estan analitzant les dades d'algunes entitats del sector públic, perquè, evidentment, les dades són dinàmiques i sempre canviants, no? Per tant, això és un projecte viu i aquí podeu també fer una ullada a la visió global d'aquest projecte. Val, doncs, bé, ara passem a veure un segon cas d'èxit, val? Un clar exemple de la utilitat de les dades obertes, no? Com hem comentat abans, va ser un punt d'inflexió, no? La Covid-19 i les dades que es van recopilar. Val? Aleshores, res, un vídeo d'un minutet i mig i ara seguim. En els darrers anys, la humanitat s'enfronta a grans reptes, com ara l'amenaça del canvi climàtic, la pandèmia de la Covid-19 o la desigualtat econòmica, social i de gènere. Quin paper poden tenir les dades obertes en la gestió i solució d'aquests desafiaments? Podem afirmar que les dades obertes ajuden a la ciutadania a estar més informada i milloren la capacitat de les administracions per prendre decisions. Per exemple, a l'inici de la pandèmia, els diferents departaments de la Generalitat de Catalunya es van coordinar progressivament per tal de recollir, processar i publicar totes aquelles dades relacionades amb l'anàlisi i l'evolució de la crisi. Això va permetre gestionar un gran volum de dades, crear models predictius i avaluar millor l'impacte de les polítiques públiques adoptades. Posteriorment, es va incrementar la publicació de dades relacionades amb la Covid-19 al portal de dades obertes i se'n va millorar la qualitat i els processos d'actualització. El fet de publicar les dades en format obert va permetre que tothom hi tingués accés i que fossin reutilitzades per personal investigador, analistes de dades, mitjans de comunicació i la societat en general. Tot plegat ha contribuït a la presència d'un debat ciutadà de qualitat en base a dades objectives. A partir de les dades obertes, també s'ha pogut veure l'impacte de la Covid-19 en diferents sectors, com ara el del treball, el medi ambient, el gènere i l'educació. Les dades obertes són un actiu molt valuós i útil que ajuda a la presa de decisions, a la gestió de crisi i a garantir una administració més oberta i transparent. Com dèiem, això, amb aquest vídeo evidencia, doncs, tota aquesta feina que s'ha fet amb les dades i com han ajudat, no?, a gestionar, doncs, una crisi com va ser la del Covid, la Covid-19. Val? Doncs, res, vist aquests casos, no?, casos durs, casos d'èxit, anem a fer una mica un apunt sobre com impulsar l'obertura de dades, no?, a les organitzacions, que us puguin ser útils. Val? Doncs això, què necessito si realment vull obrir dades? No? Què hem de tenir en compte per fomentar l'impuls d'obertura? Doncs bé, el primer, no?, essencial és tenir aquesta col·laboració, no?, entre tots, entre totes les entitats, tots els departaments. Les unitats que disposen de les dades, doncs, han de col·laborar amb l'àrea de dades obertes i seguir, doncs, l'estratègia establerta, no? Anar tots a una.
tant això, els apartaments com les entitats del sector públic, no? Després, doncs, tindríem això, unes línies estratègiques i criteris clars, no? Per doncs això, disposar d'aquests criteris per seguir tots en el mateix camí, no? Seguir un pla de programació, un roadmap d'obertura de dades, no? Després, doncs, essencial doncs, que tothom conegui quins rols i responsabilitats tenen, no? Entre tots els actors que participen en aquesta obertura. També, doncs, evidentment, disposar d'aquesta plataforma i del suport tecnològic que compleixi els requisits i que doni cobertura a totes aquestes necessitats, no? Doncs de normativa, tecnològiques. Val? I finalment, doncs, pensar també en aquesta comunicació, no? En la comunicació de les dades, el foment de la reutilització, perquè si sobren moltes dades però no arriba al destinatari, doncs aquí està fallant alguna cosa, no? Intentar sempre que hi hagi aquesta via de comunicació, aquest canal, i això, doncs, fer-ho fàcil, no? Per qualsevol persona que vulgui o reutilitzar les dades o obrir-ne, no? Per tant, dit això, com detectem si tenim conjunts de dades susceptibles, no? D'afegir al catàleg de dades obertes, ja sigui des de l'administració, des de la ciutadania, no? Doncs, bé, disposem de, com hem vist, de tota una normativa que ens obliga, no? A publicar les dades en format obert i reutilitzable, seguint aquests principis. També, doncs, si detectem això, dades d'interès general, interès públic per la ciutadania, per recerca, per empreses, o dades, doncs, que facilitin la lluita contra el canvi climàtic, lluita de desigualtats, que siguin d'actualitat, doncs també, no? És un indicador. I bé, doncs, això, si esteu doncs, en un departament o entitat del sector públic i creieu que teniu una d'aquestes dades, doncs podeu contactar amb els responsables de dades, no? D'aquella entitat o departament, que normalment estan dins de l'àrea d'organització o gabinet tècnic, o podeu contactar també amb l'àrea de dades obertes, no? A través del correu o de la bústia de contacte, i allà doncs, es començaria a gestionar aquesta obertura, no? De dades. Val. Doncs seguim. Això, com que això és una mica més pràctic, si teniu algun dubte més, al final ho intentarem respondre. Val? Val, passem a això, doncs, a veure quines bones pràctiques en l'ús de les dades obertes hem pogut recopilar fins ara i alguns exemples tangibles de què es pot fer amb dades obertes. Val, aleshores, doncs, tenim el que és això, doncs, la reutilització, no? De les dades, que n'hem parlat ja en alguns punts. Què vol dir, no? Reutilitzar les dades? Doncs donar-li un nou ús a aquelles dades ja publicades. I és realment doncs, fonamental per fer-les créixer. Fer les dades comprensibles a la ciutadania és un dels grans reptes, no? Per tant, doncs, si es garanteix l'accés i la comprensibilitat d'aquestes dades, s'arribarà a promoure la corresponsabilitat ciutadana, no? Que busquem en els recursos públics, que tingui eines per denunciar casos de corrupció, que s'impliqui, no? En aquesta construcció col·lectiva de polítiques públiques. És per això que dediquem molta atenció a la comunitat reutilitzadora de les dades publicades. També disposem d'un formulari perquè ens arribin les reutilitzacions que es generen a partir de les dades, ja que, clar, com que són totalment lliures i de fet, no es demana doncs, cap identificació, no? A l'hora de consumir aquestes dades, doncs alhora dificulta la traçabilitat de les dades, no? En part, aquest principal benefici és en aquest sentit, un inconvenient per seguir per tenir aquest seguiment de què s'està fent amb les dades, no? Doncs per això també si identifiqueu qualsevol reutilització, doncs es pot comunicar a través d'aquí, a través del formulari. I això, no? Doncs que a mesura que les dades es reutilitzen,
com diem, doncs, generen més valor. No es queden doncs, estàtiques en una sola publicació, sinó que generem més valor. Val? Després, doncs res, passem a veure algunes recomanacions i bones pràctiques, no? Què podem destacar sobre les bones pràctiques que hem vingut fent fins ara en relació amb les dades obertes, no? Doncs bé, el primer que s'ha de tenir en compte, no? A l'hora d'utilitzar, consumir unes dades, doncs utilitzar els conjunts de dades com a font primària, no? No, de manera que l'actualització d'aquestes dades en la visualització o aplicació que estigueu desenvolupant es dugui a terme de manera automàtica. No? Això vol dir doncs, que quan tens les dades has de doncs, enllaçar-ho directament, no? No fer una descàrrega, per exemple, i d'un arxiu doncs, que veguin aquestes dades, sinó fer-ho de manera automàtica. No? Això seria una bona pràctica per no haver d'estar manualment actualitzant les dades. No? Què més? Doncs bé, citar l'origen i l'autoria dels conjunts de dades, val? Que decidiu utilitzar per les vostres reutilitzacions. No? Al final, doncs, si és una reutilització, vol dir que la primera dada publicada és una altra. No? Per tant, caldria citar l'origen d'aquestes dades, aquesta font. Val? Indica també explícitament, no, quan sigui possible, quines dades provenen de fonts oficials i quines provenen d'altres fonts o s'han sigut càlculs realitzats dins o fora de l'aplicació que estigueu desenvolupant. Val? També doncs, contactar amb la font de les dades o amb nosaltres quan s'identifiqui qualsevol error, incidència, informació incorrecta, val? I fer arribar doncs bé, doncs, suggeriments o propostes de millora, val? Que sempre n'hi ha. I doncs, també una bona pràctica, una recomanació, doncs, sol·licitar els datasets que us agradaria trobar, no? A la plataforma de dades obertes i que encara no hi siguin, o bé formular un SAIR i valorar això, doncs, comentar aquells datasets, no? Que ja estan publicats i que puguin ser d'utilitat o que ja estigueu reutilitzant, no? Inclús. Val? Doncs aquí, doncs, això, algunes pràctiques, recomanacions que podríem destacar. Passem a veure això molt ràpidament, doncs, alguns exemples de reutilització de dades, no? Més visualment. És a dir, a la pràctica, què vol dir, no? Reutilitzar les dades? Doncs bé, amb aquestes dades publicades que la primera vista, doncs, són unes dades en forma de taula, es transformen en això, no? En un mapa sobre la qualitat de l'aire que respirem. Vale? En aquest cas, l'entitat reutilitzadora, doncs, és el Departament d'Acció Climàtica. Vale? Això, com us deia, podeu recuperar aquesta presentació i accedir als enllaços que vulgueu. Vale? Si teniu més interès. Passarem ràpidament a aquests exemples. Un altre tema molt important actualment, doncs, la sequera, no? Actual, doncs, en aquest gràfic, en aquesta gràfica, podem veure l'evolució anual dels embassaments a Catalunya, no? I veure això, com actualment estem al 15%. No? Clar, si d'entrada tens una taula amb dades, això no ho pots veure, no? És quan comences a analitzar i a jugar amb les dades que pots treure aquestes conclusions. Doncs així, de manera visual, no? Això és el que impulsem, no? Que es facin aquestes reutilitzacions de les dades, no? A l'abast de tothom. En aquest cas, el reutilitzador és això, reutilitzador extern de dades, Toni Sant Clement, que fa diversos... Té un web també que trobareu aquí i fa diversos... doncs, visors de dades de tot tipus. En l'àmbit de l'economia, no? Doncs en aquest cas també de la Generalitat, doncs, a través del portal de Transparència de Catalunya podreu trobar aquest cercador de pressupostos municipals. Val? Així que també de manera visual poder fer aquesta cerca. Després, en l'àmbit, en aquest cas, doncs, de les eleccions, no? Municipals, hi ha aquest bloc, Nació Polis, que és el portal de dades municipals de Nació Digital,
que es va utilitzar molt això en les eleccions, les últimes eleccions, no? I això per veure doncs, el recompte de vots, etc., de manera visual també hi podeu accedir. En aquest cas ho va crear doncs, el Roger Tugas, periodista de dades a Nació Digital. Val? I això, doncs, la història de les eleccions municipals ens ajuda a veure, a recopilar al llarg dels anys què ha estat passant, no? I es pot entendre i analitzar la història de què ha passat fins ara. Val, pel que fa, doncs, a un altre àmbit, no? Societat i benestar, també teniu aquest gràfic sobre la línia d'atenció contra la violència masclista, no? Que també podeu recopilar de l'Institut Català de les Dones. Pel que fa a la cultura, també tenim doncs, aquesta agenda cultural, també creada pel Toni Santcliment, val? Per saber què està passant a Catalunya en l'àmbit cultural. I per últim, doncs, en temes de salut, no? Aquestes gràfiques també, amb aquests visors del sistema d'infeccions per vigilància d'infeccions a Catalunya, el CIVIC, el sistema d'informació. Exacte. Totes les dades de la Covid van passar finalment a recopilar-se en aquest sistema, no? Per no tractar, diguéssim, la Covid diferent d'altres infeccions respiratòries. Val, doncs fins aquí els exemples. Val? Ens queden 5 minuts per aquest últim apartat, val? Que serien doncs, això, doncs, eines, recursos, articles, material de suport del que impulsem i del que disposem. Val? Doncs bé, havia mencionat en algun punt aquestes sessions de Cafè amb Dades, per si no les coneixeu encara. Però bé, són això, sessions divulgatives, obertes a tothom, administracions públiques, societat, món empresarial i social, ciutadania, on això, volem fomentar doncs, el coneixement i l'ús de les dades obertes. Val? Totes queden enregistrades, això com dèiem, la primera va ser el 2018 i de fet el proper dia 5 hi ha la següent. Val? Podeu recuperar les sessions aquí també, teniu l'enllaç o inscriure-us a la propera. Val? Després, què tenim més? Doncs, al portal també hi trobareu això, articles i vídeos de suport, val? Sobre temes diversos de dades obertes. Val? També podeu recuperar aquí l'enllaç. Després, pel que fa als canals de Twitter de dades obertes, doncs està Open Data Cat, val? Que el podeu seguir si encara no ho feu. Allà, doncs, com dèiem, fem aquestes accions comunicatives, no? Forma part d'aquestes accions on comuniquem doncs, les noves obertures, si hi ha també modificacions en alguns datasets, difonem doncs, recursos d'interès d'altres entitats, d'altres, exacte, a nivell internacional, estatal, de Catalunya. També doncs, hi ha aquesta creació, no? Que es genera aquesta comunitat de persones reutilitzadores de dades. No? A mesura que vas seguint, doncs, vas veient també compartim doncs, les reutilitzacions que fa la resta de persones. No? I això, doncs, al cap i a la fi, difondre aquestes reutilitzacions o difondre qualsevol recurs d'interès, no? A través d'aquest canal. Recollint així els altres canals de comunicació, doncs tindríem també el butlletí d'administració digital, el blog d'administració digital i amb aquestes sessions web també aquí recollides, que són doncs, seminaris en línia, en streaming, de 30 minuts, oberts també a la ciutadania en general i sobre l'actualitat en transformació digital, no? Des de qualsevol organització. També doncs, s'enregistren i es pugen en format vídeo i podcast. Es poden recuperar aquí. També existeixen doncs, les convidades digitals, que són un espai que donem per fer entrevistes a doncs, persones expertes en dades. Això doncs, en format vídeo per conèixer de prop els protagonistes, no? Per conèixer què estan fent amb les dades. I finalment tenim els canals de YouTube, no? Que disposaríeu
de continguts sobre dades obertes en aquests dos canals. Val? Ara actualment s'està actualitzant el de GenCat Digital, que és l'últim ara que utilitzem. Val? Teniu tots els enllaços aquí també. I per últim, aquest canal, no? Més intern, el canal de la intranet, del Departament de la Presidència, que dins d'aquí trobareu també aquest apartat de dades obertes, concretament. Aleshores, bé, és d'ús intern, diguéssim, d'accés al personal de l'administració, de la Generalitat i al sector públic, però això doncs, ens serveix doncs, per publicar aquí informació útil per als responsables de dades obertes, dels departaments i de les entitats del sector públic. Però això, alhora, doncs, també qualsevol persona interessada hi pot accedir i trobaríeu doncs, guies sobre la publicació, plantilles també, que sempre estan actualitzades, recull de la formació que es va fent, no? Tota la formació sobre dades obertes que anem fent al llarg d'aquest temps, doncs queda recollida allà també. Així que bé, en definitiva, també s'hi troba material de formació. Mai? I bé, fins aquí el que és la presentació, val? Aquesta ponència de què m'aporten, no? Les dades obertes. Així que tenim els últims 15 minuts per fer preguntes, per respondre les preguntes que ens heu fet arribar durant aquest temps. Vale. Doncs anem a obrir aquestes primeres. Vale, anem a veure quantes ens han entrat. I això, doncs podrem respondre les que tinguem temps i les següents les recopilarem, d'acord? La resta que no tinguem temps i les respondrem juntament amb el que és el material d'aquesta sessió, d'acord? Val, doncs la primera. Ens pregunten, la Generalitat està en l'Open Government Partnership? I sí, efectivament, Catalunya va esdevenir membre de l'Open Government Partnership a l'octubre del 2022. Crec que era en l'evolució, no? En les fites que ho havia mencionat. I exactament, la candidatura la va presentar la Generalitat de Catalunya en nom de la xarxa de governs transparents i la iniciativa de Barcelona Open Data en nom de la societat civil. Val? Perfecte. També, igualment, les preguntes que recopilem i que podrem respondre, tant les que responem com les que no, les recollirem també en escrit i així podreu obtenir també enllaços, val, d'interès sobre aquestes respostes. Podeu dir un exemple d'API? És la segona pregunta. Val. Sí, o sigui, un API és el connector, no? En forma d'enllaç que et permet descarregar i utilitzar les dades. Entrant al portal de dades obertes i entrant en un conjunt de dades en concret, ho podreu veure més fàcil, que a l'hora d'exportar doncs et diu com tu vols exportar o com vols fer aquesta connexió. I aleshores et dona un enllaç i aquest enllaç és el que copies tu en la teva aplicació o el que estiguis desenvolupant perquè t'agafi aquelles dades directament, no? d'aquest dataset. No? Aleshores, per exemple, el visor de l'agenda cultural, bé, uns últims datasets que hem obert, amb això es pot veure. Sí, bé, com deia, us passarem el que és el... Us passarem el que és el document, val? Amb totes les preguntes, però com que estic parlant en concret d'això, comparteixo amb vosaltres aquí pel xat aquest enllaç, del que us comentava d'un exemple d'enllaç d'API, val? Ho trobareu ara al xat, aquí, ho acabo de posar. Val, passem a la tercera pregunta. La reutilització de la informació es restringeix a les dades o no als informes? És legal publicar un informe només en PDF?
Val. És a dir, la informació que es publica en format obert solen ser majoritàriament dades, però també existeixen altres formats. Per tant, la possibilitat de reutilitzar la informació és independent del format d'aquesta, no? O sigui, si es publica la informació en un PDF, vol dir que no és un format reutilitzable. És a dir, la normativa sempre ens porta a que es publiquin aquests formats reutilitzables i sempre s'ha d'intentar fer-ho d'aquesta manera. Val? Així que això seria intentar sempre fer-ho en els formats que siguin més beneficiosos per a tothom, no? Val. I més, una altra pregunta. Sempre es respecten les mateixes nomenclatures en dades obertes o no es sol respectar? Sí, la resposta és que sí, que es defineixen uns estàndards de qualitat i un exemple clar doncs, són les dades de referència. No? Per exemple, per denominar, com deia abans un exemple, els municipis, no? Cal fer-ho de la mateixa manera i com es defineixen a les dades de referència, no? És a dir, hi ha una llista que et diu aquesta és la de referència dels municipis i tots els conjunts de dades que es publiquin utilitzant municipi, no? El camp municipi, han de tenir aquesta mateixa nomenclatura. Val? I a veure, us passo també pel xat aquí mateix un exemple del que dèiem, d'aquestes dades de referència dels municipis, ara, en concret. Val? Si al ser una sessió així online, no, es fa una mica complicat el poder interactuar. Bé, passem a la següent pregunta. Què és el tercer sector? Val, el tercer sector doncs, fa referència a les entitats i fundacions socials de Catalunya. Val? Així que es centra en l'àmbit social. Enllaço també aquí un enllaç referència al tercer sector, d'acord? Què més? Quan triga el procés de validació de dades després d'una petició d'obertura? Val, sí, això és una bona pregunta perquè en cada cas serà diferent, no? Per cada obertura doncs, cal analitzar el que és doncs això, valorar quan tardarem, no? Si aquestes dades ja existeixen, si es pot fer una transformació de dades ràpidament i ja es poden publicar o no, no? Aleshores, un cop es rep aquesta petició, com vèiem, des de l'àrea es fa aquesta validació, no? De la qualitat de les dades si ja estan, de la qualitat d'aquestes metadades, com estan explicades les característiques, no? Si tot és correcte, ja es pot publicar. Si hi ha coses a corregir, doncs es fa aquest intercanvi entre la unitat que tingui les dades i com s'haurien de publicar, no? Nosaltres. Per tant, això dependrà molt de cada cas. Pot ser si en unes setmanes disposen ja de totes les dades, no? El departament i ja ho tenen llest per publicar, en unes setmanes podria fer. Si és una petició que ve de la ciutadania i l'entitat o l'administració pública que tingui les dades no les té encara preparades o treballades per publicar, doncs tardarà més. Pot tardar això, doncs, un mes, mesos, depèn. Dependrà de cada cas, d'acord? Què més? Una altra pregunta. Vale, anem bé de temps, sí. Com i on s'han d'adreçar les demandes ciutadanes de petició d'obertura de dades obertes? Ho pot fer un ciutadà individual? Quin termini té l'administració per posar-les a disposició? Val. Doncs el ciutadà això pot adreçar, es pot adreçar a nosaltres a través de la bústia de contacte, val? Que havíem comentat que trobaríeu al portal. Allà podeu, és a dir, és una bústia de contacte general, podeu fer aportacions, suggeriments, demandes, però bé, si voleu fer també el tràmit, no? Com l'oficial, de demanar aquesta informació pública, seria a través de la SAIP, com hem vist abans. Val? També ho trobareu al tràmit a internet. Val? I sí, ho pot fer qualsevol persona, havíem comentat, major de 16 anys. Molt bé, què més? Vale. Quin esquema de metadades seguiu? Val.
En el marc de, és a dir, en el moment de crear aquests conjunts de dades, quin esquema de metadades, no? Tenim una plantilla ja amb els camps que hauria d'incloure, no? Aquestes dades, de les dades, aquestes característiques. I aleshores va ser en el Pla de Govern Obert de 2019-2020 que es va definir aquesta guia d'implementació per l'homogeneïtzació de les metadades, no? Del catàleg. A qualsevol això, conjunt de dades dins el portal trobareu el que és doncs, tots els camps que tenen. Val? I a la intranet, per a aquelles persones que sigueu de l'administració, trobareu la plantilla de metadades també, en l'enllaç que tindreu dins de la presentació també. Què més? Vale. Doncs crec que podem fer un parell de preguntes més. Al portal de dades obertes hi ha algun model de dades i de reutilització de la informació? Sí, exacte. Bé, si trastegeu una mica el portal, veureu tot el contingut que tenim a compartir, però comparteixo al xat el que és l'enllaç a l'apartat de reutilitzadors de dades. Val? Si teniu qualsevol dubte, com hem dit, podeu fer-nos arribar. I comparteixo, que veig que hi ha gent que està marxant, comparteixo perquè hi ha el xat també, el que és el correu bueno, el meu personal, per si necessiteu res, i el de dades obertes. Val? Si tinguéssiu qualsevol dubte, també ens podeu contactar, val? Sobretot doncs, a dades obertes, que és on està tota l'àrea, tot l'equip. Val, una última pregunta, a veure si ens dona temps. Sí, seria la informació de sexe no interfereix amb la protecció de dades personals? Bé, aquí dades personals important també. Quan es poden identificar les persones per algun tipus de dada que es publiqui, sempre es fa prèviament aquesta anonimització de les dades, val? Perquè es disassociï la informació que s'està publicant amb qualsevol identificació de persona, eh? Això per descomptat. Aleshores, això, doncs, aquesta obertura de dades es fa sempre respectant la normativa, no? De protecció de dades personals. I doncs, en aquells casos en què proporcionar aquesta informació pot facilitar la identificació, això, es faria aquest procés d'anonimització o pseudoanonimització. Val? Aleshores, pot ser que algunes dades s'eliminin directament o algunes doncs, que es modifiquin per tal que no s'identifiqui la persona, eh? Val. Doncs crec que dona temps per una més de pregunta. Si una empresa fa servir les dades obertes de l'administració per fer algun producte, pot treure benefici econòmic? Bé, molt bona pregunta també. La resposta és que sí, sempre que es respectin les condicions de reutilització de les dades establertes, val? Havíem mencionat que hi havia una llicència de dades obertes, val? Que sempre es publiquen sota aquesta llicència oberta, però sí que doncs, hi ha algunes indicacions, no? Doncs, no pots modificar aquestes dades perquè no siguin, no, les reals, que no s'alineïn amb la font de dades, o no pots publicar-ho si no dones qui és la font, no? Origen d'aquestes dades. Per tant, això, un dels objectius de la publicació de dades és facilitar a empreses i organismes aquest desenvolupament de productes, serveis, innovació, però sempre doncs, respectant aquestes condicions sota la llicència de les que estan publicades, no? Bueno, veig gent que ja va marxant. Moltes gràcies per la vostra assistència i la vostra aportació. Val? Faig una última pregunteta i ja finalitzaríem. Sí, comentàvem aquesta presentació, podem disposar d'ella? Sí, es penjarà tot, com dèiem, l'enregistrament, la presentació, que està doncs, completa també amb enllaços, i el recull de preguntes i respostes. Val? I també preguntàveu, aquest portal de dades obertes, quina adreça té? Val. Ho trobeu també al PowerPoint, però ho poso per aquí també. Val, doncs res, crec que ja això, arribem al final i res, això.
l'última diapositiva, però vaja, això. Aquí trobareu, com comentava, doncs, aquesta... Aquí. Aquesta adreça, no? Que ens podeu contactar en qualsevol moment, quan ho necessiteu. I això, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció. Ja com a slide final, la frase aquesta que havíem comentat, doncs res, no? Que les dades són útils per obtenir respostes, no? Prendre decisions, trobar solucions i optimitzar els serveis, no? Així que bé, us animem a això, a saber-ne més de les dades obertes, que sempre ens aportaran, doncs, aquests beneficis i sempre ens ajudaran. I res, també comentar-vos que, com dèiem, teníem més, al llarg de l'any, tenim més formació organitzada a través de l'escola sobre dades obertes, que si us interessa, no? Si us ha agradat i en voleu saber més, doncs us animem a apuntar-vos. Val? Passaré ara també per aquí, parlant ja al xat, un curs també sobre dades obertes, una mica més en detall, no? Aquesta ha sigut una primera doncs, aproximació a les dades obertes, molt general. Si us ha interessat, doncs podeu apuntar-vos als següents cursos també que organitzem. Val? Doncs ara sí, això, com deia, les preguntes que no hem tingut temps de respondre, doncs les recollim i també les tindreu respostes, d'acord? A l'espai que habilitarà l'EAPC. Des d'allà us facilitaran l'enllaç, d'acord? Molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom, que tingueu bon dia i això, estem a la vostra disposició pel que necessiteu.